Avui ens volem apropar a aquest tipus de discriminació parlant amb una de les membres del Consell de l'Estudiantat de la Universitat de Lleida, que ha participat en la difusió de la reivindicació de la Hajar i qui participa de l'organització que vetlla per representar el col·lectiu estudiantil de la Universitat de Lleida. Parlem amb l'Ikram Buhush, membre del Consell de l'Estudiantat de la UDL i l'estudiant de Dret. Bona tarda, Ikram. Bona tarda. En primer lloc, podries definir-nos una mica quines tasques du a terme aquest Consell de l'Estudiantat? Què és exactament? Bé, el Consell de l'Estudiantat a la Universitat de Lleida, bàsicament el que intenta fer és vetllar per l'estudiantat, sobretot en tasques de representació estudiantil, ajudar-los en el que sigui, en el que puguem fer, sobretot en qüestions de si tenen preguntes, si podem redirigir-los en algun àmbit o en alguna part de la Universitat de Lleida perquè els puguin ajudar encara més. El cas de la Hajar ha ressonat a tot arreu, sobretot en molts mitjans de comunicació, i ha posat l'alerta de discriminació en el col·lectiu dels estudiants. Com heu viscut el cas? Explica'ns una mica i recordem a l'audiència què va passar amb la Hajar. Sí, bueno, nosaltres ens va sobtar moltíssim, a mi personalment perquè és amiga meva i molt propera a mi. Va ser una notícia impactant, perquè és algo que inusual que passa a la Universitat de Lleida. Almenys jo no sé què hagi passat en els 2 anys que porto a la universitat i ens va impactar molt des de l'estudiantat. De fet, la primera actuació va ser preguntar-li com estava, que si havia fet alguna cosa, si ho havia denunciat, si on havia arribat amb el procés i si la podíem ajudar, sobretot des del Consell de l'Estudiantat. Perquè com us en veu assabentar vosaltres d'aquest cas? Jo em vaig assabentar per ella, perquè ens ho va fer arribar amb un grup d'amigues que teníem, i des del Consell de l'Estudiantat, perquè va saltar la informació, la notícia, va ser un boom a l'Instagram i a totes les xarxes socials, i si fa o no fa, al final tot arriba, no? I sobretot entre el jovent. I en el moment en què veu decidir, no?, de fer alguna cosa des del Consell de l'Estudiantat, quina va ser la línia d'actuació? És a dir, us vau posar en contacte amb ella? Veu mirar què podíeu fer conjuntament? En tot moment vam comptar amb ella perquè és ella la víctima aquí i era sobretot recolzar-la i donar-li el suport necessari en tot moment. Així que el primer pas va ser contactar-la, dir-li, escolta, que pots quedar aquesta setmana, sabem que estàs a tope de feina perquè va rebre molt de tot arreu. Sí, sí. De on havia denunciat, de tot. Era una setmana molt emocional per amb ella, així que vam intentar calmar-la i dir-li, si tens una estona de divendres, crec que va passar un dimarts, divendres vam quedar jo i l'altre company, el Josep Maria, per fer un manifest on ella reflexava el seu testimoniatge de lo que li havia passat i on denunciàvem aquest cas i volíem que hi hagués un canvi en els convenis de les pràctiques de la Universitat de Lleida, perquè vale, ha passat un cop, però no volem que passi mai més. I una eina per intentar que no passés més és incorporar una clàusula al conveni de les pràctiques de la universitat. Aleshores veu redactar aquest comunicat i a qui el veu enviar? És a dir, qui té l'eina, no?, per introduir o no aquesta petició del Consell de l'Estudiantat? Mm-hmm. El van publicar a la pàgina del Consell de l'Estudiantat, també van fer arribar-lo al correu de tots els PAS i PDI de la Universitat de Lleida i van fer-ne difusió a tots els grups que teníem del Consell de l'Estudiantat de totes les facultats i suposo que cada coordinador i coordinadora es van encarregar de fer-ne encara més difusió. En aquest moment, quina és la situació d'ella? És a dir, ha hagut de deixar temporalment aquestes pràctiques? Es troba en un altre centre? Com està? Ella ara mateix està continuant les seves pràctiques en un altre centre. La Universitat de Lleida en aquest sentit va ser molt ràpida i molt eficaç. Ràpidament, quan ella va expressar el que li havia passat, la Universitat de Lleida ho va entendre i ràpidament la va destinar a un altre centre, on ara mateix està molt còmoda i l'accepten per portar hijab, que és com hauria de ser, perquè realment no afecta en cap moment la seva vestimenta. Per què creus que aquell centre va prendre aquella decisió de dir-li a la Hajar que marxés si no deixava de posar-se el vel? Personalment, no arribo a entendre perquè poden adoptar aquesta decisió. No sé en quin moment
un tros de tèxtil pot arribar a afectar a les teves facultats per fer la teva feina perfectament o per ser persona directament. Jo, si hagués estat en la pell de la Hajar, m'hagués sentit molt vulnerada i no sé com hagués actuat, però ella va ser superforta i va ser capaç de denunciar-ho, cosa que vaig admirar moltíssim des del primer moment, perquè estic seguríssima que no és el primer cas que ha passat a Espanya i no serà l'últim, desgraciadament, però ella va ser valenta i ho va denunciar. Clar, perquè la majoria de casos potser no es troben en l'anonimat perquè aquelles persones no denuncien, no es fa públic i exacte. Es queda... Sigui per por o sigui per... Sí, jo crec que és bàsicament per por que diuen no, és que prefereixo potser no causar problemes, que és el que li van suggerir al centre, a la Hajar, no causar problemes per marxar i marxar digna, perquè ella volia portar el hijab i no volia estar en un centre que no l'acceptava per ser com ella és. Causar problemes és reivindicar-se com és un mateix, aleshores. Exacte, totalment. Actualment, quin suport rep la Hajar des de la vostra organització? És a dir, heu fet aquest manifest i la cosa està esperant a que s'introdueixi aquesta clàusula, però amb ella què esteu fent actualment? Amb ella ara mateix no és que estiguem parlant dia sí, dia no, simplement estem comunicant-nos amb ella, intentant que si necessite alguna cosa ens ho faci arribar, perquè bueno, ens coneixem i ara mateix ja hem treballat junts i està còmode, ens ho ha agraït molts cops, però crec que ara el camí és seu i si ha de denunciar-ho o si ha de contactar a altres vies que puguin ser més de caire més judicial, potser ja no ens pertoca a nosaltres la feina, però bueno, ella ja sap que estem aquí pel que sigui. Us havíeu trobat mai en un cas similar, ja sigui per una discriminació, no, com aquesta, o per una discriminació de gènere o de qualsevol condició sexual, per exemple, en el llarg d'aquests anys al Consell de l'Estudiantat? Desconec des dels 2 anys que porto al Consell de l'Estudiantat, almenys no ens han fet arribar així implícitament una denúncia d'un cas de discriminació. Estic segura que n'han passat, perquè passa cada dia. Són petits actes que no ens donem compte perquè els tenim normalitzats, però són actes discriminatoris i estic segura de que han passat. Però crec que, si no m'equivoco, no vull dir cap barbaritat, fa poc va haver un acte discriminatori de violència de gènere amb una noia i em sembla que el meu company, el Josep Maria, va intentar solucionar el cas per un tema de beca o algun tipus així, per a que li donguessin la beca per a violència de gènere que li havien denegat, per discriminació i violència de gènere. Bueno, d'alguna manera, una de les funcions, no, que té el Consell de l'Estudiantat és vetllar per aquests drets que tenen els estudiants, però també per la seva integritat, ja sigui, no, amb qualsevol tipus de discriminació, de qualsevol tipus. Totalment. I des de qualsevol tipus de col·lectiu, perquè aquí exacte. Ha sigut una empresa que tenia unes pràctiques, però podem parlar de companys de classe, de professorat o de qualsevol cosa. Totalment. Ai, mira, ara que ho has dit, perdona, sí que m'acabo de recordar d'un cas de discriminació, va ser... Fa poc, en la carrera d'Arts o d'Història, no, en l'assignatura d'Arts, un professor es va dirigir amb insults i va fer actes discriminatoris en una classe, verbals, i els alumnes van ser molt, molt intel·ligents en aquest cas perquè van recollir totes les frases discriminatòries que feia aquest professor i es van denunciar. Van passar per vosaltres per fer aquest pas o simplement vosaltres us en veu adonar i en aquest cas... Els vam recolzar, me sembla que van optar per una via més directa i van anar directament a la vicerectora d'Estudiants i Ocupabilitat, però sí, va ser un cas que sí que d'una manera o d'una altra sí que ens va fer arribar al Consell de l'Estudiantat. I Cran, per què creus que patim encara a dia d'avui aquesta lacra social que vol diferenciar les persones per raons de classe, de gènere, de raça o de creença? Bé, és una pregunta complexa, perquè m'agradaria tenir la resposta de per què passa això, per què segueix gent
gent a la, que no pot estar còmoda en un lloc de la feina, no pot fer valer la seva feina, demostrar que realment l'han de qualificar per el que sap fer i no per el que porta o per com és o pel seu color de pell o per si és una dona, un home o el gènere que sigui, no? I m'agradaria tenir la resposta perquè me sembla, des de la meva persona, jo no, se me faria impossible actuar així. És que és una, ja t'he dit, és una qüestió bastant complexa. Ja m'agradaria tenir la resposta d'això. No sabem ben bé d'on ve, potser és una qüestió molt arrelada, molt cultural, molt llegendària, per dir-ho d'alguna manera, i que es va passant, o potser és una lluita amb un mateix per sentir-se millor, no ho sé. Totalment, jo crec que, com has dit abans, ve, no és res nou, ve de fons, és algo que hem estat vivint tota la nostra història i ara potser ho estem visibilitzant més perquè potser tenim els mecanismes per fer-ho i els mitjans, però ha sigut una batalla des de que la Terra va ser creada. Sí, sí, moltes guerres han començat per raons així. De discriminació, totalment. Exacte. Totalment. Quines eines tenim per fer front a aquestes discriminacions? En el cas dels estudiants de la Universitat de Lleida, és el Consell on s'han de dirigir quan pateixen una discriminació? Bé, el Consell és una via, però sí que a la Universitat de Lleida tenim diferents mitjans en els que et pots dirigir i realment actuaran professionals que han estat formats per rebre i solucionar aquests casos, com són, per exemple, el centre Dolors Piera. En cas de gènere, en qüestions de gènere, és el mitjà en el que qualsevol estudiant ha d'acudir, perquè allà trobaràs funcionaris i funcionàries que realment trobaran solucions efectives. De fet, tenen un sistema de denúncia que protegeix al 100% a la víctima, i ho dic perquè també ho hem fet amb el cas de la Nisrin, li vam recomanar que denunciés al centre de l'Hospiera per a tal d'investigar tot el cas, i és un centre que vetlla al 100% per la víctima, pues sí, és un mitjà que està a la universitat i que cobreix sobretot les necessitats de totes les estudiants. Una altra discriminació, de fet, és la discriminació per raó de gènere, que en el cas de l'àmbit laboral parlem d'aquest sostre de vidre, per exemple, és una de les conseqüències. Creus que la universitat n'està exempta d'aquest sostre de vidre i aquesta desigualtat en matèria de gènere? Bé, és molt difícil que el sostre de vidre estigui, no existeixi, no? I al igual que existeix a totes les feines o més ben dit en tota la nostra societat està molt present, desgraciadament. Jo crec personalment que no deixa d'existir a la universitat. És una realitat social que estem des dels col·lectius feministes intentem fer desaparèixer, però bueno, és dur, és molt dur, i al igual que potser en menys dades, ara desconec les dades, però sí, potser té menys influència en qüestions d'universitat, no ho sé, però sí que és veritat que és una realitat i que, al igual que pot estar a la Universitat de Lleida, pot estar en un altre lloc totalment diferent. La discriminació no diferencia, no? Per Exacte, àmbits laborals, totalment. Afecta a tot arreu. Exacte. I crema, ens queda un minutet escàs. Llavors, per últim, volíem comentar, no?, que podem fer un llistat prou extens sobre els motius pels quals existeix la discriminació a dia d'avui a escala local. Parlant tan sols de Ponent, podríem parlar d'homofòbia, de racisme, de gènere, de condició, de pensament, etc. I crema, com a estudiant, quin missatge podries donar-nos per acabar amb aquesta discriminació i tancar aquesta entrevista? Un missatge potser esperançador, potser no? Sí. Bueno, me considero una persona bastant positiva i espero realment que amb lluita i amb constància puguem fer fora totes les discriminacions que hi hagin possibles, perquè és una lluita totalment social i que hem de fer nostra, perquè si no lluitem nosaltres no ho farà ningú. Així que intento ser positiva, intento pensar que sí que hi ha solucions, que sí que tenim mitjans i que podrem fer-ho. Tot se pot fer.
Molt bé, doncs, Ikram Bujush, membre del Consell de l'Estudiantat de la Universitat de Lleida i estudiant de Dret, moltes gràcies per les teves paraules. Esperem que la lluita per la Hajar Nisrin sigui tot un èxit i esperem que ja estigui, no, curada la ferida en aquell moment i ara lluitem perquè no torni a passar. Moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres. Moltes gràcies a tu, Ia.